Hola, en aquest vídeo i en el següent, el 24 i 25, tractarem la dièresi. Pot ser útil que repasseu el vídeo 18, que és accentuació 2, on havíem vist els diftongs, si és que no els teniu clars encara. Doncs bé, aquest signe gràfic, que és la dièresi, en realitat són dos puntets que podem escriure sobre la I i sobre la U. Fem servir la dièresi en dos tipus d'ocasions molt diferents. Té dos usos molt diferents. El primer dels usos és el més senzill. Primer, podem posar la dièresi sobre els grups que, qui, ge i gui per indicar que la U s'ha de pronunciar. Per tant, seria amb la dièresi que, qui, gue, gui. Per exemple, aquest, quieta, figuera, antiguitat, i amb dièresi, qüestió, aqüífer, següent, lingüística. Veieu, doncs, la pronúncia mana. Si ho necessitem, hi posem la dièresi i si no, no. Com he comentat altres vegades, alerta no deixar-se arrossegar per l'analogia instintiva, com aquí tenim aigüera, aigües, du dièresi, però aigua i aiguota no. Pasques necessiten dièresi, però Pasqua no. Adequi, vol que m'adequi, necessita dièresi, però jo m'adequ. Ell s'adequa, evidentment no necessiten dièresi. Veieu, doncs, si en algun moment un té un lapsus i dubte, simplement què s'ha de preguntar? Doncs, dius, si trec la dièresi, ho continuaria pronunciant igual? Si és que no, la dièresi cal. Si és que sí, la dièresi no s'ha de posar. Amb aigua i tot això no necessitem dièresi. L'altre cas en què s'utilitza la dièresi és de natura diferent. La dièresi es col·loca sobre una I o sobre una U que va després d'una altra vocal per indicar que aquesta I o aquesta U formen una síl·laba separada, és a dir, que s'han de pronunciar pròpiament com a vocals i no com a semivocals o semiconsonants d'un diftong. Us poso uns casos com sempre. No païa bé, obeïes sempre, incloïa l'esmorzar, conduïa de pressa, pren cocaïna, la veïna de dalt, és una heroïna, una confusió fortuïta, es diu Paul, du paucs per dormir, horari diürn. Veieu aquesta combinació? S'han de pronunciar separats. En canvi aquí menja papaia, no? Veies fantasmes, una noia, duia una moto, fa la becaina, tenia feina, és un heroi, mengem truita, es diu Pau, té els peus freds, diumenge de Pasqua. I ara comparem els casos de les dues columnes per fer el contrast. Aquí, païa, la I separada de la A, de la del davant i del darrere. Aquí, en canvi, és pa-pa-ia. Veiem que la I se separa de la primera A, però va amb l'altra A. Obeïes, però veies. Incloïa, però no ia. Conduïa, però duia. Cocaïna, però becaina. Veïna, feina. Heroïna, heroi. Fortuïta, truita. Paul, pau. Paucs, peus.
diürn, diumenge. Si us hi fixeu en aquests exemples que he posat, les dièresis coincideixen en tots els casos amb la síl·laba tònica. I en aquests casos no posaríem un accent, perquè les regles d'accentuació no demanen. Però la dièresi no sempre cau a la síl·laba tònica. Us en poso uns quants exemples. Traïdor, veïnatge, ruïnós, fluïdesa, amoïnat, espontaneïtat, continuïtat, homogeneïtzar, trapezoidal. Fixeu-vos on és la tònica, a distància d'una vocal. Veïnar, oïnor, ider. Veieu? És en la vocal posterior a distància d'una vocal. No han de coincidir necessàriament la dièresi amb la vocal. Ara alguns casos, com heroïcitat, on estan a distància de dues vocals. Heroïcitat. Laïcitat. Tat és la tònica, veieu? Hi ha casos també, fins i tot, que estan a distància de 3, Fluidificat. 1, 2, 3. I us en poso un altre que està a 5. Fluidificació. La fluidificació. No sé si noteu, doncs, que en la pronúncia d'aquestes paraules, el iat, és a dir, la separació entre les dues vocals no és tan òbvia com el cas anterior. Traïdor, traïdor, veïnatge, veïnatge. Veieu? El iat és més lax i en alguns casos es pot arribar a pronunciar com un diftong, sobretot en la parla més espontània. I és que resulta que la vocal que du la dièresi, en trobar-se en síl·laba àtona, és més breu i menys intensa que la tònica. Això ho havíem vist ja al vídeo 19 i per això s'acosta més al diftong. Tot això és per dir-vos que en aquest tipus de paraules no ens podem refiar tant de la pronúncia com ho podíem fer amb les paraules del primer grup. Aquí cal fer servir més aviat la memòria per recordar-les. Tot i així tenim algunes pistes, com aquests sufixos. Itat i itzà. Veieu? Continuïtat, espontaneïtat, homogeneïtzat. Encara que els primitius tinguin diftong i per tant no duguin dièresi. Fixeu-vos els primitius de fluïdesa. Tenim fluid i fluida. La ui es pronuncia com a diftong, com si fos cuit, per exemple, o cuita. Fixeu-vos heroïcitat, però heroi, heroic, que aquesta és una complicació extra, el fet que hi hagi paraules de la família que duguin diftong i altres que no, com laic. I fixeu-vos en aquesta que a vegades hi ha errors. És circuit. Circuit no porta dièresi, perquè es pronuncia com buit, o cuit. No circuit, sinó circuit. Molt bé, al proper vídeo veurem els casos en què ens hem d'estalviar de posar dièresi, encara que les regles ho demanin. Mentrestant, us deixo la meva pàgina web i el meu correu electrònic per si em voleu fer alguna consulta. Doncs res més i fins a la propera.